A la secció de Societat d'Arenys de Munt entrevistarem els seus ciutadans i sobre la seva opinió del poble. Ara us explicarem sobre la secció d'esports. Una jugadora molt important que es diu Berta Ramos ens explicarà una mica sobre la seva vida amb el futbol. A la secció de temps farem una petita explicació sobre el clima d'Arenys de Munt a l'hivern. Per la secció d'institut entrevistarem les conserges, a un alumne de batxillerat i a un nen de primer d'ESO. Comencem amb l'entrevista dels ciutadans. I què en pensa de les obres que estan fent ara aquí a Vigrada, que es faltin la riera? Sí, m'agrada. I en aquí passàvem abans amb els carros i el que costava passar per aquí. Quants anys fa que vius a Arenys de Munt? 9. I a quin col·le vas tu? Els Sobirans, I també t'agrada? sí. T'agrada que estiguis asfaltant la riera o no? Home, trobo que perd una mica l'essència del poble, que era un dels pocs pobles que quedaven amb la riera de sorra, però també va molt bé perquè disminueix molt la pols a la riera i crec que ho estan fent molt maco, per tant ni guanyem ni perdem, crec que és positiu. Hola, bona tarda, estem aquí amb la Berta Ramos i ens explicarà sobre la secció d'esports. A quina edat vas començar a jugar a futbol i quants anys portes? Vaig començar quan tenia 7 anys i en porto 14. A quins equips has jugat? He jugat a l'Arenys de Munt, al Gironella, al Centelles, al Penyesplugues i al Palau. Hola, bon dia. Avui estem aquí amb les conserges de l'Institut Rosaret Parramon, l'Antònia i la Míriam. Bon dia. Bon dia. Quan fa que treballeu amb aquesta feina? Uns 20 anys. Sí, jo també, uns 20 anys. No, té uns 17. Uns 17. És molt diversa. És molt diversa. No saps mai com anirà el dia. No saps mai què pot passar, des de curar els nens que estan mal, i no sé. Llavors a les taquilles, també. Ens arribem a les taquilles i si s'espatlla alguna. Quants anys portes a l'institut? Ja. I alguna anècdota que t'hagi passat en aquests anys, això? Home, alguna cosa sí, per exemple, fa poc estàvem fent aquí un examen d'història i va sonar l'alarma d'incendis. Clar, nosaltres estàvem espantats perquè no sabíem què havia passat, però tothom seguia fent l'examen. Ens vam avisar que no havia passat res i al final sí que tot l'alumne que s'hi mort aquí tots quedats. Som a l'Institut Domènec Parramon i ara entrevistarem a un nen de primer d'ESO. Bon dia, Eric. Hola, jo soc l'Eric, de primer B. T'agrada l'entrada? Bueno, al principi costava bastant el tema de la taquilla i dels profes nous, però a poc m'estic acostumant. I t'agraden els professors que hi ha? Sí, I els alumnes? també, aunque podien haver-hi nens a la meva classe millors. A Arenys de Munt, a l'hivern, no fa gaire fred. El fet de viure en fondalades ocasiona unes elevades humitats que provoquen un fred humit, que va calant, gens agradable.